Aquest és un fragment del vídeo presentat al Saló de Plens de l'Ajuntament per reflectir el treball que es du a terme en el Prat per potenciar la creativitat i l'expressió emocional dels alumnes. Aquesta presentació s'emmarca dins del projecte Erasmus+, a través del qual 21 professors i professores de Grècia, Alemanya, Polònia, Romania i Eslovènia han arribat al Prat per conèixer com es treballa en el Centre d'Educació Espacial Can Rigol i així intercanviar experiències. És pues una, una gran oportunitat per nosaltres i sobretot per als nostres alumnes. Nosaltres ja havíem participat en un conveni d'intercanvi amb altres països, Grècia repeteix, eh, era des del, dos, del curs 2012 fins al 2014 i aquest any hem començat l'Erasmus Plus amb el, amb el, tòpic, amb el tema d'Art Emotion Express in Europe. Eh, el tema de la comunicació de les emocions a través de l'art és algo que nosaltres portem des de fa anys en el centre, ara ho compartim amb altres països. És molt ric, és una riquesa absoluta. Des del consistori s'ha volgut donar la benvinguda a aquests professors que han pogut enriquir amb les seves vivències el procés educatiu aquí al Prat. Crec que bueno, ara en aquest cas estem parlant d'art i de cultura, que és en el que està centrat aquest concretament, però són moltíssims, són maneres d'aprendre diferents, maneres de, doncs, després de poder aplicar en les aules, vull dir que, que són des de valors de solidaritat, de compartir, de corresponsabilitat. El fil conductor del projecte és l'art, un vehicle que permet desenvolupar i explorar el vessant més emocional dels alumnes, un àmbit en el que Can Rigol ja fa temps que hi treballa consciència. Nosaltres tenim molt clar que l'art és una de les opcions més importants en educació, perquè va molt més enllà de la mera educació pràctica, és a dir, és una educació emocional, és una educació visual i és una educació que aporta de forma molt positiva una pujada d'autoestima en la persona que hi treballa, perquè en art tots hi tenim molt a dir i com més hi treballes hi ha un creixement personal més destacat. A banda de la recepció oficial, hi ha hagut més activitats programades a propòsit de que els educadors forans poguessin copsar de primera mà com es treballa el Prat. Per això han fet una visita guiada per les instal·lacions de Can Rigol, on han après les metodologies que s'imparteixen. Sí, estamos muy, muy contentos de estar aquí y agradecemos a Can Rigol de ser huéspedes muy, muy buenos y es una experiencia fenomenal para nosotros todos de ver en los países diferentes y hoy especialmente en el Prat. Provinents de diversos països d'Europa, els professors han pogut comprovar quins punts comuns i també diferencials troben respecte al que apliquen en el seu dia a dia. Per exemple, a Grècia, dividim primària de secundària en diferents escoles per nens amb necessitats especials. Aquí hi ha un rang més ampli d'edats, de 4 a 21 anys. Però les estructures del que fem són similars. Tenim professors d'educació especial, teràpies ocupacionals, teràpies físiques, psicòlegs i tota la mateixa escola, treballant en favor dels nens. Fins i tot s'han endinsat en algunes activitats a l'aula de Ciències Naturals, per exemple, en què, juntament amb alumnes de secundària, han pogut manipular plantes per fer infusions o per assolir altres finalitats. La barrera de l'idioma no ha estat en cap cas una dificultat perquè professors forans i alumnes de Can Rigol poguessin interactuar i treballar en equip. Una experiència enriquidora que també li ha servit al mateix centre per reflectir la gran tasca que duen a terme.